Avui fa la conferència de l'Eix. La fa sobre els tres avions més grans del món. Entorn vostès, no l'Eix. Com ja ha dit en Marlon, faig la conferència sobre els tres avions més grossos del món, que són Antonov 225, fet a Ucrània per el Consorci Airbus, per Antonov Brau de 5. És només de càrrega. Airbus A380. És fet a Europa per el Consorci Airbus. És només de passatgers. Boeing 747. Fet als Estats Units per la companyia Boeing. Pot ser de passatgers o de càrrega. Principals característiques d'Airbus A380. L'Airbus A380 es fabrica a 5 països diferents, que són Alemanya, Espanya, França, Bèlgica i Regne Unit. A Espanya es fabrica la cua i el ventre de l'avió, a Getafe, Madrid i a Sevilla. Les peces de cada país es poden dur en camions, vaixells i un altre avió que es diu Beluga, que es va fer també per la companyia Airbus, per dur les peces de l'Airbus. Totes les peces es duen a Toulouse, França, on es munta. Un cop muntat, vola fins a Hamburg per pintar-lo. Es necessiten 3.600 litres de pintura. Només es fabriquen 4 cada mes. Els motors fan 3 metres d'alt. Necessita una pista d'entre 2.500 i 4.000 metres de llarg i 60 d'ample per enlairar-se. Boeing 747 es fabrica a Seattle, a l'oest dels Estats Units. Boeing va haver de construir una nova fàbrica perquè la que tenia no era prou grossa per fabricar-lo. Necessito una pista d'almenys 3.500 metres de llarg i 45 d'ample per enlairar-se. Té una gepa característica que es va fer per poder obrir el morro i poder ficar càrrega. Pot transportar un transbordador especial de munt. És l'avió oficial del president dels Estats Units. Pot ser de passatgers o de càrrega. Antonov 225. És el major avió del món. Un dels seus 6 motors és més gros que tot un helicòpter militar. Es necessiten 6 persones per tripular-lo. Té, entre els altres, el rècord Guinness de transport pesat. Va transportar un generador elèctric. Necessita una pista d'almenys 3.500 metres per enlairar-se. Els motors provoquen tantes turbulències que l'avió que s'enlaira després té que esperar 15 minuts per poder enlairar-se. Pot transportar-se a si mateix desmuntat. Cabines. Podeu observar les 3 cabines diferents. Airbus A380. És tot electrònic, gairebé a 9 metres del sol. Es maneja amb un joystick. El joystick és el que veus aquí, que és per manejar-lo i per anar cap endavant o va cap endavant, i a les bandes gira. Té 8 pantalles per tota la informació de l'avió i teclats com els dels ordinadors i dels pilots. Antonov, tot manual, 6 tripulants, un pilot, un copilot, 2 enginyers, 2 tècnics de comunicació, fins a 70 passatgers. En un espai, en la part trasera de la cabina, poden dur 70 passatgers. Boeing 747, tot automàtic, 2 o 3 pilots, gairebé 1 metre del sol, està a la part superior per poder obrir el morro i ficar el carro. Esquemes. 4 metres. Té una altura de 18,1 metres. Té un pes de 285 tonelades.
té 32 rodes. Es preu no sap perquè només hi ha un. El bus té una longitud de 79,4 metres. Té una envergadura de 79,8 metres. Fa d'alt 24,1 metres. Té una pesa 298 tonelades. Té 18 rodes i el preu màxim és 3.000 milions d'euros. Boeing 747. Fa de llarg 76,4 metres. Té una envergadura de 68,5 metres. Però el generador és més buit, que està buit perquè és més... El bus més, pesa més que el 69, buit, però ple és més. Muntatge Airbus. En blau, podeu veure, en blau les peces es fan a França, que es fa la cabina i un tros de fuselatge. A Alemanya, en verd, es fa una part del fuselatge i part de la cua. Es fa aquest tros de fuselatge i aquesta part de la cua. En rosa es fan les ales, en el Regne Unit. Es fa tot això de les ales. En taronja es fa part de la cua i part del baix del fuselatge, que es fa aquí, a Espanya. La part de davall del fuselatge es fa aquí, això es fa a Espanya. I també es fa aquí tot això i es fa les ales i el que queda de la cua de l'avió. I a Bèlgica es fa els flaps, que és això d'aquí davant. Comparacions. Aquí veus una foto de l'Airbus del Beluga del que parlàvem abans, que és només per dur les parts de l'Airbus dels altres 680, i aquí veus una foto que està ficant una ala d'un Airbus altres 680. Aquí veus les peces que es poden una part del fuselatge que també es fa, que es poden dur per barco. I aquí... Curiositats. Té Airbus A380. Té més de 800 quilòmetres de cables elèctrics. Té un pes de 550 tonelades màxim. Té 15 tobogans d'escapament per on poder sortir 850 persones en un minut i mig. Té 20 bàteres amb 900 metres de tuberies. Cada motor val 16 milions d'euros. Cada aspa del motor val tant com un cotxe de luxe. Gasta més o menys 4 litres de benzina per segon. Aquí podeu veure una comparativa entre 69, 7680 i el Boeing. De gros, el més gros seria 7680 i el més petit el 747 i el de més pes 69. Aquí podeu veure en vermell el Boeing, que és més curt que el 709 i el Boeing. Igual que aquí. I aquí en negre és el Airbus A380. I en blanc veig 109. I si els juntéssiu els tres, no, 109 no cabria dins un camp de futbol com el Camp Nou. Curiositat 109. Posseig 24 rècords Guinness. Només hi ha un. El primer pilot, quan el va veure, va dir: "Això no pot volar". Té 6 motors i 32 rodes. El seu nom ucranià és Mria, que significa somni. A la seva bodega es podria veure realitzat el primer vol per als germans Wright. El viatge dels germans Wright va durar 12 segons i 40 metres.
Aquí veig un senyor comparat amb les rodes de l'Airbus, que és tan gros com un senyor. Aquí veig la cabina de l'Airbus, aquí un motor desmuntat amb tots els cables, el recorregut que fan totes les peces per muntar-lo, i després aquí un motor sencer, aquí les aspes, i aquí una, per quan van per la nit, on poden dormir els pilots, i aquí una dels passatgers. Té 274 quilòmetres de cables i 8 quilòmetres de tuberies. Cada ala mesura 525 metres quadrats, suficients per aparcar 45 cotxes. Abans de construir-lo es va fer 75.000 dibuixos. S'enlaira a 290 metres per hora i a terra a 260 quilòmetres per hora. Aquí veus les fotos del Boeing. Aquí veus la foto de la part de dalt del Boeing. Aquí la de baix i aquí obert el morro cargant cosa. Aquestes dues, aquesta és per pujar dalt, allà dalt, i aquesta és la de baix, com si modifiquéssiu aquesta, que seria així. Aquí és la de quan du un transbordador espacial damunt. Aquests són els 32 cotxos que cabrien 32 cotxos dins aquell avió. I aquest avió és oficial del president dels Estats Units. Passa. Aquí veus el camió de benzina que no seria lo suficient bastant per posar-li la benzina. Aquí veus Antonov amb les 32 rodes per aterrar. I aquí, si vosaltres estiguéssiu aquí, el veuríeu així tan gros. És impressionant que uns gegants com aquests puguin elevar-se i aterrar sense problemes. Moltes gràcies per la vostra atenció. Espero que us hagi agradat. Teniu alguna pregunta, René? D'on treuen tant de material per fabricar les peces? No ho sé. No ho he trobat. Sergi? Has muntat un d'aquests avions? No. Abril? T'agradaria anar a un d'aquests avions? Sí. Amb de quin? Amb els tres. Adrià? Aquest avió que cabria a Menorca? Quin? Un dels tres? No. Ningú. Diego? Quants d'Iberia serien un d'aquests? Quin? El més petit. El més petit d'Iberia, quants serien d'aquests? Però Antonov, Airbus... És que sigui, el més gros. Antonov, 50, Airbus, 30 i Boeing, uns 10 o 15. Coraima? Per quins països per anar per aquests avions? A tots. Perquè a tots és que siguin grossos. Ara faré jo les preguntes. Quantes rodes se té Antonov 225? Carmen? 30. No. 32? Sí. Quin avió és l'oficial del president dels Estats Units? Boeing? Sí. I com es diu? Boeing 4... No, és nom de l'avió. Òscar? No, com es diu? Sí. 747? No. Laura? Somni? No. René?
pista. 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 La silleta com comença. Em comença per A. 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 Avió. A. Air Force One. On es pinta l'Air Force 380? Adrià? A Bèlgica? No. Carmen? A França? No. Miguel Ángel? Oscar? Estats Units? No. Sergi? A Bèlgica? No. A Rússia? No. Alemanya? Alemanya. Quants països fabriquen Airbus A380? Carmen? Sí. I quins són? Espanya, Bèlgica, Estats Units... Sergi? Espanya, França, Alemanya... Bèlgica. Bèlgica, sí. I Estats Units. Sí. Oh.